dic Laia Bonet, soc diputada al Parlament de Catalunya pel Partit dels Socialistes de Catalunya i aquesta és, de fet, la meva primera legislatura. Soc de Valls, tot i que la meva vida està repartida a parts iguals entre Valls i Barcelona. Sobre els meus orígens, hi hem trobat la samarreta de l'escola on vaig anar, de l'escola Enxaneta. La plaça del Carme és la plaça que em va acompanyar de petita. De petita, quan anava a l'escola, és on hi ha l'escola on vaig anar, l'escola Enxaneta. I després, de més grandeta, ja de jove, quan anava al camp amb els pares i abans d'anar al camp aturàvem el tractor davant de la cooperativa agrícola, que és a la mateixa plaça, i esperàvem que el pare acabés de fer les gestions abans d'anar a l'ametlla, a l'avellana o al raïm, el que toqués. Per mi és, també és una imatge de la forma de construir el país en aquell moment, cooperatives, i per tant implicació de la societat civil en la construcció del país. Sobre el que estimo, hi he posat el llibre de les memòries del Pau Nuet. El Pau Nuet va ser el primer alcalde de Valls, un cop vam recuperar la democràcia. Per explicar què estimo, hem estat amb el Pau Nuet. Una persona convençuda que cal treballar dia a dia per lluitar contra la indiferència, que treballa al costat de les persones, que és un exemple d'ètica personal i que convenç només escoltant-lo. Jo crec que ha viscut del primer a l'últim dels seus dies, des de que era maqui, a que era del PUM, a després alcalde, i ara ja, com un home gran de 92 anys que segueix tenint el mateix cap clar, amb la mateixa convicció i amb els mateixos principis. I és d'alguna manera el que alguns estem treballant per recuperar. Convé. La meva vida professional comença a la universitat, fins que va començar tot el procés d'elaboració de l'Estatut. Va ser aleshores quan vaig començar a treballar com a assessora jurídica al grup socialista, donant suport a la ponència que elaborava l'Estatut. I d'aquí vaig treballar després al govern, durant l'època del referèndum per l'Estatut, i en la legislatura anterior, del 2006 al 2010, com a secretària del govern. I ara, ja com a diputada en el Parlament, treballant per desplegar aquest Estatut i defensar-lo alhora. Fruit d'aquests missatges clars en les diverses conteses electorals, el PSC ha emprès un procés de renovació. Un procés de renovació que ha començat i que clarament ens ha de portar a construir una alternativa de govern a les polítiques que tenim ara i que no considerem vàlides per sortir de la crisi. Però per aconseguir això hem d'estar forts. I això ho estem fent en un moment de màxima debilitat. Màxima debilitat per una banda, i en canvi per l'altra banda, moltes ganes, com ho demostren tantes i tantes iniciatives, tantes i tantes veus que estan sorgint en el si del partit, demanant de col·laborar amb aquesta major visibilitat del partit. Hi ha un llibre en alemany que de fet és una petita història de Catalunya. Hem estat a la plaça Rovira i Trias, a Gràcia, Barcelona. És el lloc que m'ha acollit a Barcelona, és on em sento com la meva segona casa. Sempre m'han interessat els idiomes com a demostració de que no existeixen barreres per dialogar entre nosaltres, fins i tot quan tenim diferències culturals. I els he aprofitat totes les oportunitats que he tingut al llarg de la meva vida per aprendre nous idiomes. L'anglès a l'escola, el francès després, l'alemany i més tard el suec. Em plantejaria si no hi ha una tercera opció. A la Dolors Camats, i posaria un viatge en bicicleta, en tàndem, que en aquest cas. I no ens discutiríem per qui va davant o darrere, aniríem canviant. Plus rien de vous, pour être à vous, faut être à moitié fou.